Bon dia, som alumnes de tercer de la classe Pica Estats de l'escola Joan Miró. El nostre treball es titula Per què es fan malbé els aliments? Ara començarem a explicar-vos com va sorgir la idea del nostre projecte. Un dia, la nostra mestra ens va portar una poma tallada per la meitat de la classe. Al cap d'una estona es va començar a tornar marró. També van portar maduixes, que de seguida van perdre el seu color vermell. Com que marxàvem de vacances, vam deixar els aliments a la classe. I quan vam tornar, vam veure que les maduixes s'havien encongit tant que ni es veien. Després de parlar sobre creiem qui l'havia passat a les maduixes i a la poma, vam decidir que ens posaríem el vestit d'investigadors. Durant el cap de setmana es miraríem els aliments. D'una altra manera, imagina les preguntes que portaríem dilluns a la classe. Algunes de les preguntes que em va fer són: per què la cinta és vermella i verda? Per què el plàtan i la banana són diferents? Per què la llimona estaria amb la llet? Per què després de menjar fruita l'aigua té mal gust? Per què quan obres la poma es torna marró? Què li passa a l'arròs quan el deixes al sol o a l'ombra durant una setmana o més? Aquesta pregunta ens va agradar molt, però ja sabíem la resposta, que es faria molt bé. Vam parlar sobre diferents idees al voltant d'aquesta pregunta. Per començar el nostre projecte d'investigació, ens vam organitzar per decidir quins aliments portaríem de casa. En els grups vam parlar del que ja sabíem perquè ho havíem vist a casa i del que no sabíem i volíem esbrinar. Per observar els aliments vam utilitzar molt de material. Per exemple, bàscules de precisió, microscopis, pinces, lupes, graies d'observació i tauletes. Quan van començar el nostre projecte, van comprovar el que ja sabíem, que alguns es floririen, d'altres s'oxidarien i d'altres madurarien. Florir vol dir que l'aliment li surten fongs i creen una capa marró, verda o negra damunt l'aliment. Oxidar vol dir que quan l'aliment es posa en contacte amb l'aire comença a canviar. Madurar vol dir fer que el fruit es desenvolupi totalment. Per fer el nostre projecte vam seguir diferents passos. Primer, vam formar grups de treball per poder organitzar-nos millor a l'hora d'observar i prendre nota. Després, vam elaborar unes graelles d'observació per poder-hi anar anotant tot allò que els hi passava als aliments. Finalment, vam posar a l'aula de ciències i vam mirar amb microscopi tot allò que no vèiem a simple vista. Malgrat el que veiem, no sabíem per què els aliments es feien malbé. Per això van demanar ajuda a tres pares i mares de la classe. Va ser una conferència molt interessant i divertida. Ara us explicarem una part de tot el que hem après. Hem après que cal recollir totes les dades perquè si no, no podem explicar com es van fer malbé els aliments. Adonar-nos d'aquest error ens farà millorar per la propera vegada. També hem après que els aliments en mal estat són tòxics. Per això un dia vam haver-los de llançar, ja que eren perillosos i havíem d'anar molt de compte a l'hora de tocar-los. Una altra cosa que hem après és que els aliments tenen microbis. Depenent de les condicions on estan, creixen més ràpid o més lent. Els pares experts ens van explicar que hi ha diferents tipus de microbis i que tots tenen formes diferents. També hem après que els microbis són éssers vius i viuen en les mateixes condicions que nosaltres. Bé, semblants. Necessiten aliments, aigua, aire quasi sempre i temperatura ambient. Hem après que els microbis, si tenen unes condicions adequades, creixen molt ràpid. Per exemple, com podem veure en aquesta foto, si ara tenim dos microbis, al cap de 3 hores i 20 minuts en tindrem 1.024.
Una altra cosa que hem après és que als microbis no els agraden els àcids, ni la sal ni el sucre. Si estan en un medi que té alguna d'aquestes coses, no poden créixer. Per exemple, la mel costa molt de fer-se malbé perquè té molt de sucre i els microbis no hi poden viure. Els pares experts ens van explicar que els aliments es poden conservar de diferents maneres. Uns dels mètodes de conservació són confitura, fumat, amb sal, tetabrics, llaunes de conserva i envasats al buit. Finalment, ja sabem que és molt important la higiene abans de tocar els aliments. Per poder veure els microbis vam haver de fer servir plaques de medi de cultiu. Vam posar les nostres impremtes a les plaques i ho vam deixar reposar 2 dies. Al cap dels dies vam poder veure tots els microbis que teníem a les nostres mans. Després de tot això ja sabem que per culpa dels microbis es fan malbé els aliments. Moltes gràcies per la vostra atenció.